Hola, bon dia. Hola, bon dia. Soc Narcís Saurina, soc l'alcalde de Bàscara i estic aquí a la trobada dels Angelets. Perfecte. Doncs quines iniciatives i amb quins municipis de Catalunya Nord ha posat en marxa o ha donat suport el vostre ajuntament? Sí, mira, nosaltres amb el primer que hem començat a fer coses ha estat en Passillar de la Ribera. Ara hem fet 3 trobades, ells han vingut 2 vegades i nosaltres hi hem anat allà, són 3 autocars, anada i tornada. I estem intentant que la gent es conegui, perquè clar, els ajuntaments, els polítics, trobant-nos aquí amb els Angelets ja ens coneixem. I el que volem és que s'estableixin vincles d'amistat, diria jo, i a partir d'aquí començar a créixer, que sigui important conèixer la gent perquè així, si algun dia doncs, els intercanvis ja no siguin així, diguem-ne, tipus excursió, sinó que la gent, per coneixent-se, doncs pugui anar a aquests pobles a veure els seus amics i tal. I penso que això hauria de ser la base, hauria de ser el teixit base de tot plegat. En quins àmbits, cultura, educació, esport, economia, joventut, veieu més potencial per futures col·laboracions entre el nord i el sud i quines eines o format pot proposar? Sí, bé, hòstia, perdona, m'he perdut. Llegies aquest, Bé, bàsicament, aquí abans feien la broma de que està molt bé anar a menjar cargols. Diguem-ne, això podríem interpretar-ho com gastronomia o cultura, però és que hem de començar per aquí. Hem de començar per la base del que li agrada a la gent. Per exemple, nosaltres ens trobem, però pel que he vist en general, que les persones que tenen més predisposició a fer coses d'aquesta mena són gent de certa edat i fins i tot jubilada. Llavors, com comencem? Doncs què vol aquesta gent? Doncs mira, que si vol que els aportis amb l'autocar, que vagi allà, que hi hagi una festa, que hi hagi algú que canti, menjar bé, tot això. Doncs hem de començar per aquí. El següent pas, anirem per l'esport. L'esport intentarem involucrar la gent més jove, però és que costa molt. Llavors has de preguntar què voleu i et diu no, és que nosaltres, mira, ens agradaria anar un dia allà, dinar i tal, perquè sembla ser que aquest món el menjar mou muntanyes. I llavors anirem per aquí, però la base principal és la gent gran i per això hem començat amb intercanvis, diguem-ne, culturals molt bàsics. Quines dificultats o obstacles heu trobat en la implementació dels projectes transfronterers? Sí, però és que no n'hem fet cap, ara que ho veig. I cal que ha de millorar al nivell institucional o jurídic? Amb aquestes trobades i totes les coses que es couen aquí, sempre tenen problemes, diguem-ne, de gaire administratiu, però clar, és que, per exemple, l'administració catalana, que evidentment forma part de l'espanyola, és un desastre a nivell de paperassa. És a dir, molts ajuntaments deixem de fer coses per culpa de la paperassa. Llavors, imagina't quan intervenen 2 estats. Això és un problema molt gros i aquí hi ha gent que n'ha parlat de coses tan simples que sembla mentida que no es puguin fer per qüestions burocràtiques. Moltes gràcies, Narcís.